Va ser durant les obres del passeig Miramar quan els tècnics van avisar del risc de col·lapse del col·lector, el que feia urgent la substitució de la canonada que travessa tot el carrer de la Martineta de Baix a Mar. Es tracta de la principal via d'evacuació d'aigües residuals del municipi i un possible col·lapse provocaria tant afectacions als habitatges de la zona com un possible vessament d'aquestes aigües al mar. Un cop acabat tot el projecte d'obres, amb un pressupost de més de 350.000 euros a càrrec de l'empresa concessionària Sorea, aquests van començar aquest dilluns amb un termini de 3 mesos d'execució. Tot i això, s'espera que abans de començar la temporada alta, la part principal dels treballs ja estigui enllestida, deixant la resta per a després de l'estiu. La idea és que al mes de juliol la part principal i sobretot els punts més crítics, que són els primers que actuarem, doncs ja puguin estar resolts per això, doncs aturar els dies més intensos turísticament de l'any i poder reemprendre les obres al setembre. Els treballs comportaran canvis de circulació i restricció d'aparcament al mateix carrer i al carrer Aragó, així com el canvi de recorregut de la línia d'autobús municipal que hi circula.